Tengo que portarte a la planxa. Saps el payas? Està una mica d'Irunya, ets amigo. Ah, sí? Va. Hola, Aaron. Mira mi moreno. ¿Qué pasa, muy liado? Joan. I el Pallars, el Guillem... Això d'així, no, que això queda molt cutre. Això baixa. Aviam què està. D'on està prop? Mira, con la cámara. Juguem aquí, però és que jo he vist aquí a Vilanova i Vila de Júniors. I la seva, aquí a Vilanova i la setmana després al Senglars. Senglars, Que és el Sant Collons que bueno, jo vaig anar. Aquests estan a Torroella de Montgrí. Això t'has d'anar a sortir d'aquí a les 6 de matí. Bueno, depèn de l'horari, però bueno, aquests sempre tinguin a les 12. I quan tots aquests tinguin a les 12, a les 12 llavors es farà poc. Sí, però hi ha aquest viatge a Girona que està. Segons aquí, si et diuen jugar a les 12, s'ha de sortir a les 6. 4 hores. És solament la setmana. Mentre guanyeu, Vinga. Ets el tio aquí, Estic tallant llimones. Està fort el teu fill, collons, Sí. Estic patint, a veure que no torni a fotre mal. Que no te'l tipó. Està fort, no l'he reconegut, el buscava, dic, hòstia. Sí, jo també l'havia conegut, m'ho he dit al Rafa, diu, és el fill del Valdés, dic, collons. A veure com va. Tens algun? Això és l'avantatge. Han agafat quasi júniors. Això és l'avantatge, que saps que no te les posaràs. El fill del Rafa, que és el més jove de tots. Sincerament. Molt bé. Vinga, perquè aviam Com el fill, perquè vigila-ho. Ja ho decido. Un ros que li fots una colleja i dius, separa el teu pare. Sí, el meu fill és ros i tonto, no, pues ja No, però és diferent. Tots dos amigos. Guillem, si vols amb moi. Heu quedat com heu quedat? Vamos, Ivo! Aviam, qui és el xutador? No té tinc, Nois, deixeu-me que teniu que felicitar. Espectadors, ens trobem aquí en camp a Prada de Moles. Veurem jugar BPC Andorra, l'equip B, contra Irunya. Vols pals? No. No cal pals, no? Tenim de primera línia l'Ortega, el Dan i el Miqui. De segona el Castillo i el Gorka. De tercera el Jan i el Valdés. I de 8 està el Marcel. I comencem.
s'escapen. Per el moment estic veient una molt bona defensa de part del BPC. BPC Andorra. I ens piten penalitat. En guarda del terra. Diu l'àrbitre. Busquen anar a la touche. Aviam si podem recuperar-la. Miqui, Marcel, vols dir deixeu? Va, no pots guanyar tots, va! I torna. Tenim en Guillem de Midomelé, número 9, el Gustavo de 10, el Pau de 12, el Joan de 13, Vinga, accelera! el Benja i el Facu a les dues ales, 13 i 14, 11 i 14, i el Nick de 15. Nil puja. Nil, avança. Penja. Avança. Ataquen bé, amb forces, amb ganes. Veig molt bé això. Llàstima. Ens cau la pilota endavant, llavors Melé per l'altre equip. A les cames. Bé. Molt bona comunicació. Si no m'equivoco, el número 12 de l'altre equip jugava amb nosaltres l'any passat. I recuperem la pilota i avancem. No, tranquil, tu! Cansa, tu, tranquil! No, aguantareu. Precipite molt, no aguantareu. Avui no venen molt a entrenar, Busquem en el puix.
4 i 19. 24 i 19. No hem fet ni la meitat de les activitats. No hem pogut fer caix bendit tradicional. Sí. El millor per... Bé, gotics baix de un altre. Algú té que tindre, no? No, a les 3, no. El Gibi tinc que vindre, però al final han dit que no. Vaig fer el concepte. Setmana que ve tenim que jugar. Mateix temps que la selecció. Algun partit, si és que segon, I llàstima. te'n recordes quan ens va estar estem en ficar la fúria del Beca? Anava el nostre mele per l'altre equip. Estem molt a prop de la seva línia de 5. Ah, no, me'l vaig canviar. Imagino que la voldran jugar ràpid i xutar-la. Voldran recuperar camp. I la recuperem. Justeta aquesta passe. No sabria dir-te si això se li diu placatge. És 9, tenim ni canxa. El Nick. 2 anys. Nick fa 2 anys. 9 és normal. I llàstima. Nois, molt bé! Està bé! Molt bé, nen! Segueixen estant molt a prop de la seva línia de marca. Llavors, imagino que xutaran un altre cop. Es posen tots en línia, sí. Oh, no, molt bé. La línia, no! Queda, penja! Que xuten no hi ha ningú. Una mica, Nick! Va, línia! Sí. Seguim estant 0-0. Era bona, era molt bona. Bon placatge. I allà ens aprofitem. No veig que l'àrbitre hagi pitat avantatge, així que...
que estic amb aquest equip. I ara hi farem a la platja amb aquest llum. Mele per l'altre equip. Agafats de la mà fins a la sorra. Va, Gio Chanel, va! Gio és de 9 gordos i 9, 10 gordos. Veus per què no sé la diferència? Perquè quan és fort és diferència. És el mateix. Ràpid! Està molt bé. Arribarem a... Sí? No. Fan rac. I... L'àrbitre què ha pitat? Ha pitat en avant l'àrbitre. Gol no, Dan! No serveix de res, això! Llàstima. Bueno, Mele 5 metres. Diria que buscar bien el peu per assegurar-se. I no li ha sortit bé i la planten. Sí. Sí, pero es que tampoco... És que no en sap. Ara no sap a vegades. Jo li dic, quan tens no saps. Obra. Vinga, camina i obra. S'ha anat molt bé. No estàs segur del pas. Va, Arnau, què fes? Vedets, com esteu? Ara estem en directe des de l'estadi en camp, preparant per veure una melé. Una melé és nostra? Sí, és nostra. Hem estat jugant en aquesta estona dins el camp de l'Irunya, la qual cosa diu parla molt bé del nostre equip.
Vinga, Gallardo, tu pots. És el meu fill. Molt bones aquestes penetracions. I ara estem avançant. És que busquem molt el contacte també, tant els nostres com ara- els ells. Estaria bé obrir més cap a l'ala. Penalitat, segurament. Jugarem a la mà. Vinga, l'Ortega. Com un tanc ha entrat últimament ara. Molt bona. Mesurata. I arriba el primer assalt. Arriba el primer assalt. Portaré una aigua al xutador. Ordena, Paco. Paco. ¿Va más que un ese? Ouais, tu prends le tennis. Ils essaient de jouer, c'est ¿Qué te pasa? Què? És que aquesta nit no, ahir vaig fallar, Ara, tu Madonna. ets el meu fill. Vinga, no és res, això. Ara veurem. A la seva època tenia de boix amb així. Tenim un segon equip amb jugadors molt joves, com podeu veure. Són jugadors que fins l'any que ve estaven en equips júnior, no? Sí. Júnior. I no ha entrat. No ha entrat, però tenim els primers 5 punts per al DPC. Oui. C'est vrai. Pero es en arrière. Joan, tenim que cuidar, que és l'arbitre que tenim. No el podem... Sí, no, que no sé. Deixa-li parlar al Rafa, que pot... No. Per tant, no m'ha dit nosaltres de És que Joan jo no li dic res. No li dic res, Però pensa ser la nòvia aquí. Bueno, no. Futur esposa. Ara per Nadal us aneu a Santo Domingo? Pagué un bueno. El abortamento se escapaba y sí, ya ves, no ¡Va, niña! va a escapar por él, tenía el costado y no ni tirarse, tío. Ni disimular el traje. Es molt difícil, però és molt difícil. Ara tornem després d'aquest assaig no transformat. Gairebé arribant als 50 metres. L'equip d'Irunya intentant posar en problemes a la nostra defensa i hem pogut solucionar el tema correctament. La
Latouche, un altre dels punts importants del partit. Tot el partit. Igual, deixeu. Fins que em van canviar. A línia, plaçat! Plaçat, va! Ara pilota per Irunya, que està dins el nostre camp després d'aquests minuts i jugant a Latouche. No anava a ser. 5 a 3. No anava a ser. No estava. 5 a 3 de matí. Està bé, o 15. Bueno, és que aquí va venir el partit. Molt ja. No era Alejandro. Ah, no era Alejandro. Pero es que no va a venir ningú contra l'estadi Turisme. No, sí, l'estadi Turisme sí va venir. Va venir molta feina. No va fer res. No. Pero eso se escapaba, ¿no? Claro. Era el único que placaba yo. Y no y te prometo. No sé por qué. Los últimos días de temporada. Los últimos partidos han sido los una nova jugada de l'equip d'Irunya i estem molt a prop de la nostra línia de 22. Jo vaig un vídeo. Té molts bons jugadors i aquest placatge increïble. Àrbitre. Sembla que aquest braç ha anat molt a la cara, la veritat.
Veiem que està bé. Està parlant amb l'altre... amb el jugador de l'equip. Sí, targeta groga. Perquè ha anat amb el gat a la cara. Bueno, tenim la primera targeta groga. Sí. Vale, perfecte. Hem fet? Ah, vale. Canvi, pesis, pesis. Línea, no. Deja full. Tenim melé. Tenim melé nostre. Estem al seu camp. Mirem molt complicada per lo que veig, Obrim. Llàstima. Llàstima aquesta passe. Sabem que ningú se l'esperava. Ens piten en avant, llavors melé seva. Melé per l'equip d'Irunya. Tenim una melé que aguanta molt, està molt bé. Jo crec que en quantitat de pes dels dos equips estan molt bé. Ara veurem si podem guanyar aquesta melé. L'àrbitre ens pita que la pilota ha estat enrere. Llavors cap problema. Avancem. I ens han robat la pilota, llàstima. Anem al terra, busquem un rac i obren. Els veig algo nerviosos a l'equip d'Irunya. Número 15, Nick. Llàstima. He perdut metres en aquesta jugada. Llàstima de les faltes de mà, però bueno, a veure si ara la podem recuperar.
Canvi, arbitre! Canvi! Pensa! Vale. Entren 20 i 18. Joan Pujades i Marc Gómez. I crec per el moment només han fet 3 canvis de l'equip del BPC Andorra. Irunya no ha fet cap canvi. No es pot entrar. Dic que no es pot entrar. Melé per l'equip d'Irunya. Estem molt a prop de la nostra línia d'assaig. Estic veient com es posicionen en l'equip d'Irunya i veig que voldran jugar ràpid fins a la punta. Aviam. I S. Set a 5 ha entrat. Estic veient que l'equip d'Irunya ara faran canvis, entren 2, surten 2. Comencem bé, comencem forts, amb ganes. Veig igualment una gran diferència entre els dos equips. Les línies de l'equip d'Irunya són bastant grans, a diferència dels nostres, però al fi a la fi això no vol dir res. Perquè vulguis que no, els estem fent caure.
veurem Gatús per l'equip del BPC Andorra. I nostra, bé, l'hem recuperada. Garrac i l'àrbitre pita que la guardaven al terra. O sí, l'han guardaven al terra. No ho he vist bé. Hem buscat un altre cop a Natuix, més a prop de la seva línia d'assaig. Igual així ens posem més nerviosos i podem fer alguns fallos. I vigilem aquest placatge. I l'equip d'Irunya ha vist un forat, nostra defensa. Llevan 2 pelotas al río, ¿eh? Una cosa. Estem fallant els placatges, 3 placatges fallats. I recuperem la pilota. Guillem Badia, número 9. No ha vist sortida i l'han placat.
Com he dit abans, hem de vigilar tot el que és força bruta, racs, melers. És que no és, hi ha una gran diferència de físic de les seves línies comparades a les nostres. Igual, no tiran más adelante, un paso adelante, un paso atrás. Vale. L'àrbitre ha fet com una senyal de que el tirador de touche de l'altre equip ha fet com una finta i bueno, se sap que això no és falta, no es fa, no s'ha de fer. I molt bé aquest jugador, crec que és el 10. Estima aquestes passes i en avant, sí. Sí, està molt bé. Cau, l'àrbitre diu que juguin ràpid i en avant del 9 de l'altre equip. Llavors, mire nostra ara. Jo buscaria, en aquest cas, anar fins al fons, avançar i obrir, avançar i obrir. L'àrbitre està parlant amb el jugador de l'altre equip. Ha deixat molt abans i no ha deixat que el 3, Miqui Ortega de l'equip del BPC Andorra, es baixés i pogués fer una bona bola.
jugar ràpid, no ens han deixat. L'arbitre parla amb l'un dels jugadors de l'altre equip. No sé si hi haurà targeta, estan discutint. Targeta, sí. I groga, sí, targeta groga. Ja són 2 targetes grogues per a l'equip d'Irunya. Buscarem la touche. Touche tan a prop de la línia d'assaig. Buscaria fer més un molt, però no ha pogut ser. Llavors, i llàstima. Es pot obrir. Aquestes mans en avant, sí. Mitja part. Sí, sí, sí. ¿Cómo vas, Morano?
Igual dijeron, Ja, res que diu, passava la creu. No, ja li dic això. no pot ser el moment. Vens a fer el tocat? Sí, vols? Anar a fer el tocat. Sí, vens? Sí, és una gran. Bon fitxatge. Sí, sí, ja els hem guanyat a la l'últim partit. Ja, però... Sí, però... Ja, però pensa que a les... M'ha agradat. Què em pots servir? Com l'altre. Quan estan així, no tenen ganes de ratllar, anem perdent en Portugal. Georgia marca al minut 78. Falla la penal. Falla la penal. Minut 80. Hasta al 22. Xuta fàcil a playa. ¡Viste, Alberto! ¡Bajas! ¡Dale, bajas! ¡Gorka! El juego no molt bé, No molt bé. Me parece que el mestre. ¡Alberto! Ai, això el podeu recuperar, no? Qui vol fer de línia? Qui vol fer a bit de tuix? Saps com es fa la tuix? Dan, vés a fer la tuix. D'aquí pico, si ningú sap fer la tuix, tio. Ja, ara que vas en togata? No és perquè el vull ficar, perquè ningú la sap fer. Tu mira que... Tu pots xubilar una vegada, si pots xubilar una ¡Andorra!
Nois, molt bé, molt bé. Ja he vist que a més, tu més que t'has estat allà, aprofita d'això, t'hi pots molt. Ja, però tranquil. Vai! Sí! Va, tio! Venti bona, venti bona, baló. Un placatge molt perillós. Em sembla que aquí tindrem alguna targeta groga. Sí. Iruña ha sortit, evidentment, a avançar, a guanyar el partit, a més que és un partit amistós de pretemporada. El rugby és 100%, jugar-lo per guanyar, per donar-lo tot. Iruña que buscarà 3 punts més, de la mà del seu xutador. Andorra que sembla que té bons placatges, però que està una mica desendreçat a l'organització de la defensa. Que actitud en té de sobre. Prepara, apunta. La pelota que se va fora. Andorra que posarà un altre cop el joc. Pot ser el camp d'Iruña. Provera el banc. Dani, Avantatge. Adéu, va! La concentració de l'equip d'Iruña molt més. Amb l'objectiu més clar, almenys el que disposa el partit. I ara demana Melé. Intentarà fer més punts, més assaig. Iruña que té bons delanters i em sembla que Andorra també intentaran pujar, empènyer el més possible, buscant la infracció de l'equip andorrà. Bon avance. Andorra que ha recuperat la pilota al seu camp. No vol problemes. La pilota fora. I Andorra que surt d'una situació complicada. Intentarà recuperar una mica de camp i a poc buscar millorar el seu partit. Un partit equilibrat, amb molts errors, típic de pretemporada. Més ansietat que qualitat de joc, no? Artuso.
de l'equip d'Andorra. És una nova melé per l'equip d'Irunya. Andorra que té molts placatges durs. Només haurà de recomponer a l'organització de la defensa, que és a vegades més important que el mateix placatge. Recupera Andorra, una jugada una mica perillosa, recupera Andorra, buscarà els davanters, bon ataque, la pelota que queda fora sense control, Andorra que torna, manté la seva posició, avança, bons placatges d'Irunya, bona defensa. Davant de l'equip andorrà a favor d'Irunya. Andorra intentant fer el bàsic, intentant fer-ho bé, amb l'ansietat, amb la predisposició de tantos mesos sense cap partit, l'afició andorrana també, amb molta ansietat, amb ganes de gaudir d'un dissabte al club, dissabte perfecte, temperatura perfecta, un sol impecable, i és l'equip al camp donant-lo tot, com sempre. De moment el que estem mirant és que van acordar de no empenyar la melé, així que serà només de posicionament. Melé per l'equip d'Irunya. Intenta atacar. Peticoté, bon ataque, control. Un altre cop amb els davanters. El punt de contacte està dur, estan fent bé els dos equips. Una altra fase de l'equip d'Irunya. Avantatge per l'equip d'Irunya. Andorra no respecta la posició. Indisciplina, una altra indisciplina d'Andorra. Per protestar. Una nova penalitat per l'equip d'Irunya. Clarament el que intenten és guanyar el partit, buscaran 3 punts més de la mà del seu xutador. Oportunitat per passar 3 punts més davant del resultat. I Andorra que podria aprofitar per repensar la situació. De moment està només defensant. Se prepara el xutador. 3-2-1. I 3 punts més per l'equip d'Irunya. Resultat parcial.
10 l'equip d'Irunya, 5 per UVPC, l'Andorra Rugby que repondrà del mig camp. Bona recepció, bon placatge, control de l'equip d'Irunya. En avant, possibilitat per l'equip d'Andorra. És melé, va intentar el jugador d'Andorra jugar una mica ràpid, però en que és melé tindrà una nova oportunitat a l'equip Andorra. Aquí podrem aprofitar per observar la defensa d'Irunya, que també té bons jugadors, bons placadors. Bona jugada, poc control de pelota, avança Irunya, possibilitat d'avançar, de recuperar el control, és una nova penalitat, no deixa jugar a l'equip andorrà. Opta per xutar als pals un altre cop. L'equip d'Irunya i allunyar-se pot ser una mica més del resultat. Se prepara el xutador. 3-1. 3 punts més per l'equip d'Irunya. S'escapa una mica més del VPC Andorra, que fa alguns canvis a la primera línia. Aunque és un partit de pretemporada, tindrà canvis guides. I un altre cop Andorra intentarà recuperar aquest resultat, acostar-se una mica més. El xute que no va bé, encara que té posició Irunya, i tindrà l'opció Irunya de demanar un altre cop, que xuti un altre cop, o que ha decidit que és una melea al mig camp. Sembla que li ha trobat el punt dèbil a l'Andorra des de la melea per atacar-ho i trobar algun forat. Melea per l'equip d'Irunya. No és un metre. Ràpid pel 10. Canvi de direcció. Sense placatge Andorra. Ara sí, una mica més. Irunya que aprofita, avança per l'eje. Posa resistència Andorra. Continuarà amb els davanters. Bon placatge positiu d'Andorra.
L'àrbitre que dona, que no deixa jugar del terra. Després del placatge és obligatori sortir ràpidament de la zona de placatge. Iruña que buscarà la touche, intentant arribar. Mal xute, la pilota que se'n va per darrere i serà Melé del mateix lloc on ha xutat el jugador d'Iruña. Sembla un simple error, però a vegades també ho hem vist en aquest Mundial que estem vivint ara mateix a França. Melé per l'equip andorrà, dins del seu camp. Control. El nou que es prepara. Juga Andorra, jugada preparada. Es queda amb la pilota el jugador. Bon control de Rack. Continua Andorra, avança pel costat del Rack. Continua amb la pilota, control de pilota de l'equip andorrà. Iruña que es posa bé a la defensa. Un xute que li dona a la mà al jugador d'Iruña. Avança, un jugador molt fort. Bon placatge. Encara amb la pilota Iruña. La pilota que se va cap endavant. És una potencial Melé. Recupera Andorra. Continua el jugador, un jugador amb molta força. Bon Rack. Buscarà el petit coté. I és en avant. Hi havia avantatge abans per l'equip d'Andorra, per una endavant d'Iruña. L'afició andorrana, amb molts mesos sense una mica de rugby al camp, donant-li suport al seu equip, als seus colors. I és un free kick. Va aixecar aviat el peu, el talona d'Andorra. Joga simple, ataca l'equip d'Iruña. Andorra esperant una miqueta, continua per el mateix lloc. Continua a recuperar, continua amb la pilota, l'equip d'Iruña. Bon control de pilota, el breakdown. És un Rack. Encara amb control de pilota l'equip d'Iruña. Busca enganyar a la defensa d'Andorra. No troba el forat. Tanca les portes a Andorra. Encara amb control de pilota l'equip d'Iruña. Simple. Canvi de direcció. Treu un petit forat encara aquest jugador d'Iruña, un jugador molt fort.
en avant de l'equip d'Irunya serà Melé del VPC Andorra. Bona defensa, bon ataque. Estem en aquest moment, tenim potser els millors minuts de tot el partit. Ataque, defensa, control, bons placatges. Una mica millor els passes. Andorra que encara no surt del seu camp. Tenim la pilota, tenim la Melé, però no pot sortir, no trobar com fer-ho. La defensa d'Irunya està molt ben organitzada. Veurem què proposa Andorra. Juga pel Petit-Coté. Xut Andorra, surt del camp. Bon xut. Bon xuter. Recupera Irunya. Aquest jugador és molt fort. Encara al camp d'Irunya. Bon placatge. Bon ataque també. Hi ha més jugadors d'Irunya. Se'n va. Ataque molt important per Irunya. Control de pelota. Andorra que intenta tornar al seu camp. I és en avant de l'equip d'Irunya. El llenguatge corporal dels jugadors és clar. És el típic partit de pretemporada. Cansats, sense tota la preparació, o millor dit, en plena preparació, per lo que serà un any molt llarg, amb molts compromisos. Un altre cop, Andorra que juga. Un xut, és bona, era bona, recupera Irunya, possibilitat de marcar. Bon placatge, molt bon placatge del jugador d'Andorra. El nou que obre. Control de pelota, Irunya que manté el control de pelota. Andorra que torna a posicionar-se a defensa. Molt bon placatge, placatges molt durs d'Andorra. Irunya que va, troba el forat i finalment va anotar a l'assaig el jugador d'Irunya. Després de moltes fases d'atac, de control, amb la pressió d'Andorra, però fins i tot ha trobat el forat. I els jugadors d'Andorra que estan semblant una mica buscant recomponer-se d'aquesta jugada que va ser molt llarga. Diverses fases, això dona estan una mica cansats. Serà el capità, l'entrenador que li donarà una mica d'ànim per recomençar. Els minuts que estem a 24-25 minuts d'aquest partit. Irunya 18, VPC Andorra 5. El sol ja s'ha amagat aquí a Andorra. Tenim aquí un personatge molt important del rugby d'Andorra, el senyor Pipo, sempre donant un cop de mà. Repondrà l'equip d'Andorra, intentant fer un assaig, punts i sobretot de preparar-se
millor per el que serà aquest any. El xute és bo, bon placatge, el rac per l'equip d'Irunya. Sempre tres jugadors d'Irunya ho tenen molt clar, preparen aquesta cèl·lula. Penalitat. Jugarà ràpid. Irunya busca amb el xute. Està ben col·locat el jugador d'Andorra. Continua amb la posició de la pelota. Andorra avança, encara no cau. Ara sí és un rac. Andorra que jugarà. Intentarà avançar. Ho està fent molt bé ara. Avança l'equip d'Andorra, bon placatge. No surt, hi ha avantatge per l'equip d'Andorra. El nou que avança per el mateix punt de contacte. I és una penalitat. El jugador, el placador, no se'n va. Bona jugada. Va canviar una mica la cara de l'equip. Una touche per l'equip d'Andorra. Andorra buscant fer els primers punts d'aquest temps, d'aquesta segona etapa. La touche. No s'han posat d'acord. Avança encara Andorra, avança molt fort el jugador número 3. Un relevo. Continua el jugador d'Andorra. Uns metres cap a darrere. Encara així busca guanyar uns metres. I la penalitat de l'equip d'Andorra. Retenció del jugador. Andorra. I serà una touche per l'equip d'Irunya que es consolida amb firmesa, amb duresa amb la defensa i també a l'atac, que ho estan fent amb aquestes cèl·lules de tres jugadors al costat de cada formació, de cada rack. Quatre jugadors a la touche. Penalitat. Agafa el jugador en l'aire, això és penalitat. Es considera a vegades també jugada perillosa. Molts cops hem provat que li dona la targeta groga. En aquest cas no ha sigut dolenta. La pelota que se'n va fora. I és una touche, un altre cop, per l'equip d'Irunya. Aquest que sempre li fa mal, sí? Un altre cop de 4, jugada ràpida, preparada. És en avant, és Melé.
una nova mêlée per l'equip d'Andorra i l'UVPC. Quan ja vam entrar als últims 10 minuts d'aquest partit, 9 minuts, última part d'aquest partit, de preparació que també tenim el debut de molts jovenets que estan fent els primers minuts a un equip de sènior del costat d'Andorra, així que s'estan preparant també. Andorra que avança, el 10 amaga la pilota, canvia de direcció, avança, continua, però els jugadors d'Irunya tenen una mica més d'experiència i aprofiten quan cau al terra per intentar treure'ls la pilota. Mal xute, torna a la mêlée del mateix lloc que ha xutat. Mêlée per l'equip de l'UVPC. Repondrà l'equip del UVPC, a veure si pot avançar a marcar alguns punts. Juga el 8, avança la defensa que se planta, control de pelota. Continua l'equip andorrà, xute buscant l'esquena del jugador d'Irunya, troba la possibilitat, encara així el jugador ho està fent molt bé, està avançant, ja ha recuperat el camp, ja ha passat mig camp, posició de pelota per l'equip d'Irunya i semblava una petita retenció, encara està del costat d'Irunya. Aquí veiem la cèl·lula, el jugador que xuta en posició de pelota, encara Irunya busca el rack. Irunya que té superioritat numèrica per fora, troba el forat, continua en posició, continua de peu. Ara sí, hi ha superioritat de la defensa, canvia de direcció, busca bon plagatge, bon control de pelota. Aquí podem trobar 3 jugadors d'Andorra que intenten frenar el jugador d'Irunya. Encara així va cap endavant. Bon relevo, bon avance, bon placatge també. Andorra que se planta, que busca i és un nou assaig. Finalment assaig de l'equip d'Irunya. Continuïtat, control de pelota. El UVPC que de moment no troba com frenar una mica l'atac de l'equip d'Irunya. I Andorra que encara no troba la manera d'avançar, de controlar la pelota, molts errors de conducció, errors de mà, errors no forçats. I tindrà molta feina a la setmana i d'aquí cap endavant l'equip de l'UVPC per millorar, per intentar millorar aquests errors que hem viscut avui. De preparar el xutador, pelota sense direcció. I el partit només que pujar 5 punts per l'equip d'Irunya.
últims minuts aquí a Encamp, a l'estadi Prada de Moles, a Andorra, amb un escenari natural fantàstic. Buscarà avançar un altre cop l'equip d'Andorra. De la mà del xute del seu mig meler. Xute curtet. L'agafa el jugador d'Irunya. Busca avançar. Control de pelota. Aquí tenim la cèl·lula de 3 jugadors d'Irunya. Ben posicionat l'equip d'Andorra. Pelota cap a dins. Busca jugar a prop dels davanters. Control de pelota, passes i relevo. Solo bon placatge, encara control de pelota, control de mà, pelota que cau, i són endavant. I teníem ahí una superioritat numèrica de l'equip d'Irunya. Era un clar atac amb possibilitat de tornar a marcar. Però mal control de pelota en l'últim passe. I Andorra que té una altra possibilitat. Tenim només 3 minuts per acabar aquest partit. Andorra que intentarà fer-ho un altre cop. Melee. Control de pelota. Endavant. El octavo d'Andorra es queixa. Se li ha caigut la pilota. Intentaran potser l'últim avance de l'equip d'Irunya. Anotar, marcar. I Andorra ha d'intentar recuperar, defensar, com sempre ho fa al seu camp, aquí a Andorra, al seu estadi, amb tota l'afició. Tornem a la melee. Melee per l'equip d'Irunya. El mig melee d'Irunya que ho farà del costat de la banda d'Andorra, perquè buscarà jugar de l'altre costat. No, juga pel mateix lloc, control de pelota, xute curtet, recupera Andorra, bon placatge, semblava una mica alt, recuperació de l'equip d'Andorra, mal passe, número 9, avança encara, amb tot el cor, Andorra, avança, canvi de direcció, bon placatge positiu, pelota cap endavant, és endavant i melee per l'equip d'Irunya. Irunya que ha sigut més estable, va controlar millor el partit. 8, 9 i 10 molt coordinats, amb coneixement del joc i a més amb 2 o 3 jugadors claus al moment d'atacar i de defensar. Placatges molt clars en moments molt importants
I s'ha acabat aquest partit. Final del partit aquí en l'estadi Prada, a l'estadi Prada de Moles en camp. Victòria de l'equip d'Irunya sobre l'equip de VPC Andorra 5-25. Un resultat clar, 100% just. Va ser un equip molt concentrat i molt dur en l'atac i la defensa de l'equip d'Irunya. Bon partit, partit de pretemporada, clarament, partit de preparació, d'una mica de descontrol. Doncs moltíssimes gràcies a tothom per compartir aquesta transmissió des de l'estadi Prada de Moles, la parròquia d'Encamp, a Andorra. Un plaer, un gust a tots els que s'han connectat amb aquesta transmissió. Ens veurem la propera. Moltes gràcies i que viva el rugby. ¿Cómo le va la guapa?